L'estiu ja diu adéu i amb ell molts productes estacionals es queden obsolets. Una ocasió que té el teixit comercial per fer la liquidació de temporada, alhora que les paradetes esdevenen una interessant targeta de presentació. Malgrat el temps inestable, molta gent s'ha desplaçat fins al centre per observar, remenar i comprar alguna cosa. Doncs mira, em sembla molt bé perquè és una manera d'acostar la gent de la ciutat a diferents botigues que si no estan aquí, possiblement no... Jo hi ha moltes que no les conec. Llavors, com fa molta gent, s'acosta i però, ai, on sou tal, si t'agrada el producte, no? I sembla que és molt bona idea. Des de l'organització destaquen la bona oportunitat que esdevé el Forestocs per promocionar el comerç local, però també reconeixen que la finalitat per la qual va ser creat, la de liquidar estocs, queda diluïda enmig de les impactants campanyes que grans cadenes comercials fan durant l'any. Sempre demanem i reivindiquem una miqueta més d'ordre com hi hauria qualsevol altre sector. No pot ser que els grans o qualsevol marca o qualsevol comerç pugui liquidar el 15 d'abril, 20 de maig, si no hi hagi una data. Volem demanar un ordre i una coherència. Sempre és important que hi hagi aquest ordre. Què passa? Que l'haver tot l'any liquidacions, ofertes, promocions, no et negaré que hi ha un punt que la gent se li desvirtua, no? Perquè ja estem acostumats. No? Sempre comento aquella imatge simbòlica, no per lúdica, però simbòlica, d'aquelles imatges del Port Inglés, d'aquelles senyores esperant fent cua, això és història. Més de 30 establiments han participat en el Forestocs que, com és habitual, s'ha acollit a la plaça Vella i al carrer Major amb carpes i a peu de botiga, pel llarg i ample de l'illa de Vianants.